La taula de consens del Delta de l'Ebre demana al conseller que tira endavant la redacció del Pla de Gestió del Parc Natural del Delta de l'Ebre. Des de la taula el consideren imprescindible i és per això que faran una sèrie de propostes per incloure-les al Pla de Gestió. Així ho ha assegurat el seu portaveu Xavi Curtó en declaracions a Delta.cat. El que hem volgut dir a la conselleria és que per nosaltres això és un tema molt important. I és un tema molt important perquè després sabem tots que reiteradament cauen sobre aquest territori plans com els plans hidrològics de Conca, els plans d'inundació, el plan de protecció del Delta de l'Ebre, etc, etc, etc. I tots, absolutament tots, tenen molt en compte el que des del Parc Natural ho tenen com a pla de gestió pròpia. I, per tant, no pot ser que ara estem a l'any 23 i l'any 27 doncs, tornarà a haver una nova planificació de Conca. No pot ser que abans del 27 no tinguéssim redactat un pla de gestió del parc. Des de la taula van transmetre també al conseller el malestar pel fet que l'Estat hagi tirat endavant amb la revisió de l'atermenament, malgrat el compromís que hi havia per part de la ministra d'aturar la revisió del domini públic marítim terrestre. Des de la taula asseguren que no estan d'acord amb la quantitat d'hectàrees d'arrossars que s'incorporen al domini públic, així com també el fet que inclogui algunes infraestructures, com les estacions de bombament de la comunitat de regants de l'Esquerra. Tenim desacords en quant a algunes hectàrees de terrenys cultivables que s'instal·larien dins el domini públic marítim terrestre. Tampoc podem estar d'acord en el que us di abans, que es poden quedar dins el domini públic marítim terrestre moltes infraestructures de les comunitats de regants, que són estructures hidràuliques, no són ni xiringuitos ni coses d'aquestes. No? Llavors tampoc podem estar d'acord perquè en el cas del Delta les bombes tenen una funció hidràulica claríssima, que és la de desaiguar. A la reunió amb el conseller Mascort, des de la taula se va reiterar també l'exigència que un membre de la taula estigui present a les comissions bilaterals Estat-Generalitat sobre el Delta, una comissió que està totalment aturada des de la convocatòria de les eleccions del 23 de juliol.